S'inicia el curs escolar al Garraf, que Sitges ha començat amb 13 infants de P4 a casa. El Departament d'Educació va confirmar divendres al migdia que aquestes 13 places anirien a l'escola Miquel Utrillo, però de moment el centre assegura no haver rebut les llistes de l'alumnat. Per acollir-los, l'escola obrirà una nova línia de P4. La previsió és que al llarg d'aquesta setmana els arribi la notificació a les famílies i puguin matricular els fills. Un curs escolar que comença una setmana abans, sense classes a la tarda durant el mes de setembre, però ja lliure de restriccions pandèmiques. Què tal, com estan? És la imatge del dia, la del retorn avançat a les escoles aquest 5 de setembre. Dimecres ho farà també el gruix dels alumnes de secundària. Un curs que ha començat, com sempre, pel que fa tant a les ganes com a alguns nervis, sobretot per als més petits, però que, a diferència dels últims anys, ja ho ha fet sense mascaretes ni protocols. Il·lusió de retornar a les aules i també nervis i alguna llàgrima. És la imatge que s'ha repetit a les escoles de la comarca en aquest primer dia de curs, que com a novetat s'ha avançat una setmana al calendari. Un fet que ha obligat els equips docents a treballar contra rellotge. El nou curs també presenta altres canvis, com ara un setembre amb jornada continuada i activitats de lleure educatiu fins a 4:45, o la rebaixa de la ràtio a I3, que ara és de 20 alumnes per aula. I Cubelles ha tornat a reivindicar el seu lligam amb el món de la pagesia i el vi amb un cap de setmana d'activitat intensa i variada amb la Festa de la Verema. Una aposta indiscutible pel seu llegat vitivinícola, que ja arriba a les 35 edicions i que enguany ha pogut recuperar el seu format ple. Un homenatge a la pagesia que abraça des dels actes més tradicionals i vinculats al món de la vinya, com els tastos de vins i caves o les trepitjades de raïms, fins a propostes festives, familiars i culturals. I la música de Carlota Flaner ha estat una de la vintena de cites del Festival de Música d'Autor de Sant Pere de Ribes. El monocicle ha arribat a la seva 5a edició amb Cris Bru i Martín Puig com a triomfadors del concurs de cançó d'autor. Els més menuts també han recuperat enguany el seu espai amb els monoxics, que agrupen famílies senceres amb propostes com la del Rigui per a xics. El vencedor del concurs de videoclips Monoclips se sabrà diumenge 18 de setembre. I en esports, el club de futbol Vilanova ha debutat en aquesta pretemporada amb una victòria per la mínima 2-1 davant el Vista Alegre, tot un clàssic que aquest any competirà a segona catalana. Encara amb una manca evident i lògica tant de rodatge com d'acoblament, els de Xavi Vilagut va remuntar el gol dels de Castelldefels amb una gran acció de Víctor Fernández i un gol en pròpia porteria. Doncs el curs escolar de la postpandèmia ha començat al Garraf ja lliure de restriccions i amb novetats, sobretot pel que fa a l'avançament del calendari i la jornada intensiva. Un curs que ha començat amb diverses complexitats a Sitges, on dels gairebé 2.000 infants sitgetans que avui han tornat a l'escola, n'hi ha 13 de P4 que no han pogut començar el curs perquè el Departament d'Educació divendres al migdia encara no els havia assignat centre, tot i que ja se sap que serà l'escola Miquel Utrillo qui els assumirà. L'escola Agnès ha hagut d'ampliar una línia més de tercer de primària, però en aquest cas els alumnes sí que han pogut entrar avui al centre perquè se'ls va assignar amb un dia més de marge dijous passat. Tot i això, el curs a Sitges ha començat amb normalitat, però amb les ràtios, en alguns casos, per sobre el que marca el departament. A Sitges, el curs escolar comença amb 13 infants de P4 a casa. El Departament d'Educació va confirmar divendres al migdia que aquestes 13 places anirien a l'escola Miquel Utrillo, però de moment el centre no ha rebut les llistes de l'alumnat. Per acollir-los, l'escola obrirà una nova línia de P4, així que el centre en tindrà 3. La previsió és que al llarg d'aquesta setmana els arribi la notificació a les famílies i puguin matricular els fills. A la resta de centres de Sitges, el curs s'ha iniciat amb normalitat, com per exemple a l'escola Pia. Un curs que comença una setmana abans, sense classes a la tarda durant el mes de setembre i amb molts nervis. Nerviós, molt. I, bueno, em fan il·lusió veure els meus amics i tot, però molt nerviós. I que el curs comenci abans, a algunes famílies ja els hi va bé, però a altres fer jornada reduïda no els acaba d'agradar. Mucho mejor, así podemos conciliar más el trabajo con la escuela. Esto de la jornada intensiva es un poco raro para arreglar, pero bueno, nos hemos adaptado. Simplemente hubiese sido mejor hacerlo
con un poco más tiempo y con más criterio, yo creo. I és que per allargar l'estada dels alumnes a l'escola fins l'hora habitual de sortida, els centres preparen altres activitats per oferir als infants. Tindran activitat, activitat complementària o activitat de lleure. Per tant, funcionarem, diguem-ne, a nivell d'horari, funcionarem amb normalitat per a aquelles famílies que ho vulguin. L'escola Pia de Sitges comença el curs amb la vista posada en el proper estiu, perquè si res no canvia, començaran les obres de millora de l'edifici gran. La reforma està dividida en tres fases i la idea és fer-ho durant l'estiu per afectar el menys possible les dinàmiques de l'escola. El resultat serà la creació d'espais més polivalents i diàfans per adaptar l'educació al model del segle XXI. També a Cubelles, l'escola Charlie Rivel ha hagut de reubicar 200 alumnes per un defecte estructural que afecta part del centre. També al municipi, l'escola Vora del Mar, una de les afectades per la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, no haurà d'aplicar el 25% de castellà per indicació del govern de la Generalitat. Un curs que comença també a Cubelles amb un increment de noves famílies a les llars d'infants, uns mesos per endavant que ja queden lliures de restriccions. I això ha afavorit que aquells qui avui han tingut el primer contacte amb l'escola ho hagin pogut fer de manera totalment normalitzada. A l'escola Maricel de Cubelles també han obert portes en un inici de curs avançat, però que ha recuperat la normalitat postpandèmia. Els alumnes més petits que aquest any comencen l'escola s'acomiaden davant dels seus pares per primera vegada amb il·lusió per emprendre aquesta nova etapa, però també amb algunes llàgrimes. Un primer dia d'escola amb nervis no només pels més menuts, també pels pares, que s'han hagut d'adaptar a aquest inici anticipat de les classes. Bueno, nerviosos, la petita ja fa segon, però el petit començava avui i nerviosos, però molt content. En mi caso he tenido que dejar esta semana, cogerme permiso y dejar de trabajar por poder estar cogiéndolo, trayéndolo y eso, vamos. Pero por lo demás, ellos no lo notan. Los padres somos los que lo notamos un poco más. Un cop dins les aules i ja més relaxats, els nous alumnes han començat a prendre contacte amb les professores i els jocs i activitats que els esperen al llarg del curs. El més important, però, són les amistats que a poc aniran coneixent i que els acompanyaran al llarg d'aquest any i molt possiblement durant els següents. Enguany, per fi, les classes han recuperat la normalitat i aquell contacte més proper i personal, sense mascaretes, sense grups bombolla i sense cap mena de restricció derivada de la pandèmia. Tornem d'uns anys durs, molt durs, que els infants ho van fer molt bé, veritables herois i heroïnes que sempre els diem, i per fi, doncs, un any amb una normalitat, tot i que hem començat d'una manera molt precipitada, perquè tenim la sensació que ja s'està acabant el trimestre, perquè anem com ofegats una mica per la manca de temps per preparar-ho tot, però amb molta il·lusió, doncs, que els nens trencaran el tema de grups bombolla, de poder compartir tots els infants, som una escola molt petita, una família, sempre ho diem, i ho hem viscut d'una manera com molt artificial, no? El fet de no poder jugar junts al pati, de no poder fer ambients, de no poder-se barrejar, i aquest any, doncs, això ja s'ha trencat i ja tornem al que era el Maricel. I a Vilanova el curs ha començat amb normalitat i sense incidències. El primer dels darrers anys, com dèiem, sense restriccions. Educació infantil i primària són gairebé 5.700 els alumnes que han tornat avui a les aules en un nou curs marcat per l'avançament en el calendari i també per aquesta jornada intensiva durant el mes de setembre. A la ciutat s'han aprofitat els mesos d'estiu per abordar intervencions de millora en alguns dels centres educatius. 40 alumnes d'I3 han començat avui el nou curs a l'escola L'Argeu de Vilanova, el primer en què el departament ha baixat la ràtio a l'educació infantil a 20 infants per aula, si bé a la ciutat hi ha enfadors que s'han anat rebaixant de manera progressiva amb la voluntat d'afavorir la qualitat educativa i l'atenció a la diversitat. En aquest centre, com a novetat, totes dues línies compartiran espais durant unes setmanes abans no es facin els grups definitius per poder-los establir de manera més acurada. A la ciutat, 5.700 alumnes d'infantil i primària han iniciat avui el nou curs que, entre altres novetats, s'ha avançat una setmana en el calendari, una mesura que ha obligat els equips docents a treballar contra el rellotge. Ens han faltat dies, sí. La veritat és que sí. Acostumats a treballar durant setmana, setmana i mitja i preparar tot el curs, perquè tota la maquinària de l'escola és molt gran i hi ha moltíssima cosa a preparar perquè totes les famílies estiguin ben ateses, doncs ho hem hagut de fer en dos dies. Les coses en presses mai surten bé i si ens haguessin avisat molt abans, durant els mesos de maig i juny ja haguéssim preparat molt més bé la feina, sense haver de treballar el juliol i a finals d'agost. Però la veritat és que l'esforç també del Departament d'Educació, perquè tota la plantilla estigui aquí, perquè tot funcioni bé, és d'agrair.
Durant l'estiu, en alguns centres educatius de la capital del Garraf s'hi han abordat obres de millora, fruit del propi desgast per l'ús que es fa de les instal·lacions. Uns treballs que se sumen als de manteniment que es fan durant el curs i que enguany compten amb un pressupost de 360.000 euros finançats entre el Departament d'Educació i l'Ajuntament. Nosaltres fem obres durant tot l'any, però hi ha unes obres més grosses, com per exemple lavabos, la cuina del Cossetània, però també la cuina del Margalló, que no l'hem feta tota integrada, integral, però sí que hem fet diversos arranjaments, són els que pugen més diners, que necessiten que no hi hagin alumnes a l'escola i, per tant, doncs, es fan a l'estiu, però s'han fet passadissos, s'han repintat escoles. Una altra de les novetats que presenta aquest nou curs és que durant el mes de setembre es fa jornada intensiva amb classes de 9 del matí a 1 del migdia. Un canvi que inclou l'oferta de servei de menjador i de lleure educatiu per les famílies que així ho vulguin fins a 4:45 de la tarda. I a Sant Pere de Ribes avui ha començat el curs uns 2.200 alumnes i en algunes escoles amb millores també a les seves instal·lacions. L'Ajuntament ja ha invertit més de 200.000 euros, la meitat a través dels pressupostos participatius. Un curs que arranca conservant línies de P3 i havent aconseguit no superar els 20 alumnes de ràtio. Això sí, són crítics amb la gestió de la Generalitat pel que fa a la gratuïtat d'Infantil 2. Els infants que avui comencen curs a l'escola Les Parellades de Sant Pere de Ribes estrenen els nous jocs infantils que s'han trobat al pati, una de les novetats d'aquest curs al centre. A través dels pressupostos participatius s'han pogut instal·lar elements i estructures més naturals tant aquí com al pati dels més grans. En total s'han invertit per l'inici d'aquest nou curs uns 200.000 euros als centres escolars del municipi. A través dels pressupostos participatius i a través també del pressupost també ordinari de l'Ajuntament, hem estat invertint, el que us deia, més de 200.000 euros en la millora. Una gran part en els patis escolars, perquè creiem que els patis, aquesta part exterior, també forma part de l'educació dels propis infants. Introduint a la natura, més en fusta, en terra, la veritat que queda molt xulo. Jo crec que els nens i les nenes d'aquestes escoles ho agrairan molt i ho disfrutaran molt. Però també a les restes d'escoles hem fet arranjaments i arreglos que poder no són tan visibles, però també molt necessaris, com el clavegueram de l'escola Costadets. També hi ha hagut millores als patis de les escoles Riera de Ribes, Les Roquetes i Mediterrània. I a l'escola Santa Eulàlia de Les Roquetes s'han instal·lat noves finestres i parquet a les aules d'infantil. Un curs que començarà amb gratuïtat a Infantil 2. Des del govern de Sant Pere de Ribes lamenten que la Generalitat ho hagi anunciat sense haver-ho consensuat, diuen, amb el món local, que s'ha de fer càrrec d'una part d'aquesta gratuïtat. Nosaltres, que som un municipi que hem treballat molt tota la bonificació i la tarifació social, és un tema que perjudica i que doncs hem hagut de sortir al pas doncs proveint també d'aquests fons econòmics per poder pal·liar doncs, el que nosaltres no teníem planificat. Però en aquest cas concret, encara en aquests moments estem esperant el 30% de bestreta econòmica que ens va prometre la Generalitat que tindríem abans de finalitzar el curs anterior i en aquests moments encara no tenim. Aquest curs també estarà marcat per l'inici de la construcció del nou institut Escola Les Roquetes, que ja s'ha adjudicat a una empresa. Les obres han de començar aquest mateix any i quan estiguin enllestides permetran que els alumnes de l'actual institut Xaloc puguin deixar els mòduls provisionals després de 12 cursos. L'Ajuntament ha avançat els diners a la Generalitat més de 3,5 milions d'euros. I Cubelles ha tornat a reivindicar el seu lligam amb el món de la pagesia i el vi, amb un cap de setmana d'activitat intensa i variada amb la Festa de la Verema. Una aposta indiscutible per aquest llegat vitivinícola que ja arriba a les 35 edicions i que enguany ha pogut recuperar el seu format ple. Un homenatge a la pagesia que abraça des dels actes més tradicionals i vinculats al món de la vinya, com els tastos de vins i caves o les trepitjades de raïm, fins a propostes festives, familiars i culturals. Un fort aplaudiment. El lliurament del Premi Pàmpol institucionalitza aquest reconeixement al món de la pagesia a Cubelles i a persones implicades en la Festa de la Verema. Enguany se li ha atorgat a Neruta Mordull, d'origen romanès, que fa 16 anys que va arribar a Cubelles per fer-se càrrec de les terres d'un pagès del municipi que jubilava.
Un altre plat fort de la festa ha estat la tradicional trepitjada de raïm i el tast del primer most, que des de la primera edició s'encarrega el govellenc Josep Cuscó, un històric trepitjador de raïm, a qui també ha acompanyat el nou pubillatge. Que tu tinguis l'oportunitat, juntament amb altres companys, juntament amb altra gent, i ara amb la canalla i això, que puguis trepitjar i que puguis recordar, rememorar tot el que feien els pagesos, doncs la veritat és una gran alegria. La 35a Festa de la Verema s'ha pogut fer en el seu format habitual després de 2 anys. Un certamen que és també un atractiu i un incentiu per tot el comerç de Cubelles i per desplegar també els elements festius de la població, entre la dinamització, la festa, l'exhibició i la reivindicació cultural històrica cubellenca. Home, han sigut 2 anys molt durs, que ens hem inventat perquè volíem mantenir aquest esperit, no?, de la festa, i vam fer els 2 últims anys jornades gastronòmiques, però poder gaudir a la plaça del mercat, on es fa la verema sempre, el lloc emblemàtic, on la gent podem, doncs, estar ballant i cantar les cançons que t'estan oferint des de l'escenari, i tenir aquest tu a tu és una joia i és molt important. El patrimoni juga cada vegada un paper més actiu a la Festa de la Verema de Cubelles, amb espais com el Castell, Can Travé o Can Aleix, amb un cap de setmana que ha programat també visites guiades i itineraris d'interès, a banda de tallers i activitats infantils i musicals. I també Sant Pere de Ribes ha tancat 3 dies de música d'autor amb el Festival Monocicle. A banda de propostes com Joan Miquel Oliver, Joana Serrato, Carlota Flaner o la Ludwig Band, s'han pogut gaudir d'aquells nous talents encabits dins l'apartat del concurs d'autor. Els menuts també han recuperat el seu espai tornant a l'aposta pels valors inicials del certamen. Joan Miquel Oliver o Carlota Flaner han estat alguns dels plats forts de la 5a edició del Festival de Música d'Autor Monocicle de Sant Pere de Ribes, que ha ofert una programació durant 3 dies amb 20 de propostes. L'Escola La Riera ha vist néixer també la reobertura del certamen al públic infantil amb una secció pròpia, el Monochics, amb activitats, tallers i, com no, música, com la de Rigui per Xics. La 8a edició del concurs de cançó d'autor ha deixat la victòria de Cris Bru en el Premi del Jurat i Martín Puig en el del públic. Un any en què s'han rebut 150 candidatures amb un alt nivell, deixant pel camí interessants propostes, com la de Patricia Atzur. Fins diumenge 18 de setembre no sabrem encara el vencedor del concurs de videoclips Monoclip, que aquest any ha rebut 160 vídeos. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports. Doncs vinga, comencem els esports, comencem setmana amb el debut del Club de Futbol Vilanova de Xavi Vilagut en aquest inici de pretemporada, amb una victòria per la mínima 2-1 davant el Vistalegre. Tot un clàssic que aquest any, ho dèiem divendres, competirà a segona catalana. Xavi, el lògic, encara una mica de manca de rodatge i de cohesió d'un equip molt nou, però fins i tot remuntant un gol, dels de Castelldefels. Sí, segona catalana comença abans, això vol dir que el Vistalegre està més rodat, ja ha jugat més amistosos, molt bon equip, em va fer molt bona impressió, i el Club de Futbol Vilanova, doncs, evidentment, 15, 16, 17 cares noves, i encara en aquesta pretemporada, per tant, encara físicament l'equip que no està al 100%, i tot això es va traduir en 90 minuts de partit intens, amb alternatives, i amb un Vistalegre que, repetim, va deixar molt bona impressió. Aquest equip, el de Rosa, a les imatges, que és tot un clàssic, aquest any té Ivan Vidarte, un altre clàssic,
Clàssic, un munt d'anys al filial del Castelldefels, i aquest any ha marxat cap al Baí, cap a Can Vinader, cap a Vistalegre, on s'ha dut un bon grapat de futbolistes, però compte, on també hi continuen alguns dels mítics del conjunt de Castelldefels, com el capità Cristian Faura, com Naufal, un parell d'exjugadors també en el conjunt de Castelldefels, per exemple, Víctor Embucu, un futbolista que havia estat al Club de Futbol Vilanova, que és aquest dorsal 4, que després d'una magnífica acció individual acaba xutant desviat. Un Vistalegre que en pretemporada ja havia visitat diversos dels nostres equips, va guanyar 4-1 al Sitges B de tercera catalana i va golejar el Pons i Ventura per 0-3 al Club de Futbol Cubelles. Per tant, un Vistalegre que fa pinta que serà un dels equips a destacar en aquesta segona catalana. En surts a la primera meitat, com per exemple aquest, la rematada amb l'esquerra de Cristian Faura després d'una mala sortida de pilota del Club de Futbol Vilanova, la pèrdua en defensa i el xut de Faura que pica el travesser sota l'atenta mirada d'Héctor Fernández, d'un dels porters, l'ex del juvenil del Club de Futbol Vilanova, que s'ho mirava amb expectació. La rèplica de Xavi Fernández, d'un dels homes que en principi ha de ser una de les renovacions del Vilanova, però que encara està a prova. Un Vistalegre que va veure com se li anul·lava aquest gol per una acció en l'àrbitre, no sé si interpreta que hi ha fora de joc, potser una falta sobre Javi Arenas, que és el central del Vilanova, una acció dubtosa per diverses opcions. Xut des de fora, està bé Héctor, el jove porter del Vilanova, davant del xut des de fora de l'àrea, un Club de Futbol Vilanova que també va oferir ocasions. És aquesta, un clàssic. Per cert, si canvies la samarreta, és una acció que l'any passat era de l'Atlètic Vilanova, és a dir, desplaçament al llarg d'Ivan Torres i acció de Sergio Ximénez, que s'enfada perquè no expulsa, l'àrbitre no expulsa el porter Alejandro Sánchez en una acció que és de vermella directa claríssima, si estiguéssim en Lliga, però que evidentment és pretemporada, aquí del que es tracta és de preparar-se, i per tant jo penso, amb molt bon criteri, l'àrbitre va deixar amb 11 jugadors al Vistalegre, més enllà de si és ocasió manifesta o no de gol, perquè repetim, és un partit de pretemporada, de preparació, i segurament si a la mitja hora deixes un rival amb 10, doncs et carregues part d'aquesta intensitat que tenia el partit. Pèrdua de pilota una altra vegada, un dels aspectes a millorar del Vilanova en aquest primer test de pretemporada és Ivan Torres, qui acaba dolorit en aquesta acció, i el xut des de fora de l'àrea que acaba marxant fora. Millor impressió a la segona meitat del Vilanova, Xavi Vilagut va canviar tots els futbolistes del camp, menys Xavi Boza, un dels que va aparèixer, Àlex Campuzano, que és qui filtra aquesta piloteta per Jair. Jair es queda a mitges entre una passada per Gianmarco Mormeneo i una rematada. Al final, el gol del Vilanova, que no arriba per molt poquet, un Club de Futbol Vilanova que també va seguir tenint alguna pèrdua en sortida de pilota, i en aquest cas és la que acaba costant-li el gol. És en aquesta recuperació del Vistalegre, la passada és una delícia, i la definició d'un altre mite, de Naufal El Grim, del veterà mitja punta del Vistalegre, que acaba batent Albert Alfonso. S'ho mirava Xavi Vilagut perquè, evidentment, els seus havien de millorar. Es va avançar el Vistalegre 0-1, va replicar el Club de Futbol Vilanova una altra vegada amb un intent de Jair en aquesta pilota que no arriba a desviar la defensa dels de Castelldefels. La rematada marxa a fora. És en aquesta acció que en el Vilanova empataria. Una pilota que lluita Marc López Pulga. L'assistència és boníssima de Gabri Saucedo i Víctor Fernández. Gairebé era la primera pilota que tocava, perquè va ser el jugador que va entrar precisament substituint Javi Boza, l'únic jugador que havia mantingut el seu lloc en l'11 dels que havia arrencat el partit, Víctor Fernández, l'ex de l'Atlètic Vilanova, que finalitza l'acció amb un toc subtil. La passada ja és boníssima de Gabri Saucedo, un altre dels jugadors que també està a prova, l'ex de l'Olivella, i la vaselina inapel·lable per empatar el partit. El Club de Futbol Vilanova 1-1. El Vilanova, però, no en va tenir prou, i només 5 minuts després, una altra acció que té com a protagonista o coprotagonista primer Marc López Pulga i després Gabri Saucedo, la pilota a la banda dreta, la centrada és bona, no la toca Jair, que mirava de fer el golaç d'Esperó, i se l'acaba ficant en pròpia porta el jugador del Vistalegre. A partir d'aquí, ocasions per uns i per altres, alguna més i de clara pel Club de Futbol Vilanova, però el marcador ja no es va moure. 2-1, victòria en el primer test de pretemporada dels vilanovins, que en van tenir una de clara per ampliar el marcador. És en aquesta acció, Àlex Frutos és qui és objecte de falta i qui és més morri que ningú, i quan tothom s'està pensant, pam, assistència per Víctor Fernández, podia haver fet el seu doblet particular, però el 3-1 s'escapa per la banda. Res, tot això acaba de començar. L'objectiu és el 2 d'octubre, debut de Lliga. Sí, bueno, l'important està clar que és conèixer-nos entre tots. És un bloc nou, no ens coneixem gairebé ningú, i l'important és saber com juga cadascú, què és el que fa millor, com podem explotar cada jugador, i els partits d'aquesta pretemporada són per això. Llavors, bueno, una bona valoració. Per ser el primer partit he vist que tothom s'ha esforçat molt, molta agressivitat,
i crec que és el camí que hem de seguir. No es pot negar que és complicat, perquè hi han sigut molts canvis, però bueno, jo crec que parla de l'equip, que gairebé tothom s'ha quedat, bueno, per no dir tothom, ha passat el canvi d'entrenador, això es demostra el compromís també que tothom volia jugar aquí al Vilanova, i bueno, ara seguir a tot amb el Xavi i tots units. Ah, Saldanya fa referència que tothom s'ha quedat, no tant pel canvi Agus Isabel, Luri Sorroche, sinó pel Luri Sorroche, Xavi Vilagut, que també podia haver significat un daltabaix. Re, un cap de setmana de pretemporada, el Sitges va golejar 2-5 al Montblanc en el partit de festa major del conjunt del Montblanc. Derrota contundent del Ribes, 3-0 al camp de l'Atlètic Vilafranca. Victòria a l'Olivella, 1-0 davant del Monjos. Empat de la Penya Jove, 1-1 davant del Segur. Una Penya Jove que és el proper rival del Club de Futbol Vilanova. Aquest dimecres, Penya Jove, Club de Futbol Vilanova, el municipal de les Roquetes, partit amistós, evidentment, i que servirà per seguir rodant un equip de primera, com és el Vilanova, amb un equip de segona catalana, com és la Penya Jove. Només per cloure els amistosos, ahir Sitges B 1, Moja 5 i Atlètic Vilanova 2, Club Nou Futbol Base Vilanova, que és el filial al final de l'Atlètic Vilanova 2. Es va canviar el rival a última hora. Es van posar 0-2 els de Jordi Fernández, equip de quarta catalana, però va acabar empatant el partit el conjunt de Francisco Caballero. Molt bé, Xavi, doncs és el repàs d'aquests marcadors d'aquesta pretemporada pel que fa al futbol. Ho deixem aquí. Parlaves d'aquesta necessitat de cohesionar, no?, aquest grup de futbol Vilanova. Ara acabarem amb un grup que ho està molt de cohesionat i que ho és molt de veterà en el món de la música, perquè acabarem amb un dels reclams musicals que ha tingut la festa de la Verema de Cubelles que ahir ens portava, Els Pets, a la plaça del Mercat. Quan des de petits... Ja a punt de tancar la seva gira d'estiu a Tarragona, a casa per Santa Tecla, els de Constantí feien parada a Cubelles. Una oportunitat per repassar els clàssics d'una formació mítica i veterana amb més de 30 anys als escenaris, junts amb els temes del seu darrer treball. Amb la música dels Pets posem punt i final a aquest informatiu de dilluns. Que acabi d'anar bé i el retrobem demà. Adéu-siau. Les cafeïnades com t'esperen, teni per fora i per dins la sang, sense principis ni dignitat, les cafeïnades.